Endavant. Hola, és aquí... Sí. Vostè és el... Sí. Segui. Així el doctor Castro està malalt. Perdoni? A mi sempre em visita el doctor Castro. Sí, bé. Està de vacances. Soc la doctora Roig. Vicenç Gomis, encantat. No és una cosa gens agradable i espero que no se l'agafi malament. No pateixi, sóc una persona molt positiva, alegre, valenta, Millor, perquè li queden 3 setmanes de vida. Hòstia. Estan estudiant. Què? Un equip d'especialistes. Per què? Perquè mai no havíem trobat un tumor tan gran. Tan gran? Com una pilota de tennis. Em sembla que m'ha tret una mica massa. No. M'ho he passat realment malament perquè l'examinador era molt dur, però al final... Què? Com que no ha pogut venir? Que ens vam equivocar i que el seu informe és el d'un altre pacient. Ja. T'he vingut a buscar. A mi? Sí? Per viure coses noves. Perquè em queden 3 setmanes de vida. I perquè tot actués tan agradable. La cosa no ha fet més que